Que coses. No sé si vostè s'ha plantejat alguna vegada que podria estar vigilat com si estiguera en el gran germà. Estaria en joc així, si així fora la nostra llibertat? Aquesta és la polèmica que ha obert la denúncia del Partit Popular. El Ministeri de l'Interior ha reconegut que utilitza des de fa 6 anys un sistema de control de comunicacions i no sols en casos de terrorisme. Els populars demanen que aquest tipus de vigilància telefònica només puguen autoritzar-la els jutges i no el govern. El sistema CITEL naix arran de la commoció produïda pels atemptats de l'11S. La necessitat de controlar el terrorisme internacional fa que els països modernitzen els seus sistemes d'interceptació de les comunicacions. El govern d'Aznar contrata CITEL, però informes judicials posen en dubte la legalitat i finalment no es posa en marxa. De fet, el sistema permet interceptar les telefonades, però també els SMS, rastrejar la navegació web i fins i tot localitzar geogràficament tot aquell que tinga un mòbil connectat i el seu interlocutor. Ara naix la polèmica perquè el govern reconeix que l'utilitza des del 2004 i no sols per a casos de terrorisme o narcotràfic. Que es verdad que en ese sistema hay interceptaciones telefónicas autorizadas judicialmente del caso Gürtel. Lo que tiene que explicar Rubalcaba es por qué él sí lo ha puesto en funcionamiento y por qué durante los últimos 6 años se ha estado escuchando a diestro y siniestro con un sistema ilegal de escuchas telefòniques. El PP reclama regular per llei aquestes escoltes perquè siguen els jutges i no el Ministeri de l'Interior el que controle CITEL i evitar abusos. Lo que es intolerable es la sospecha. Es intolerable y antidemocrático extender las sospechas sobre las instituciones del Estado. Esta deriva del govern socialista està transformant un estat de dret com el que tenim en Espanya en possiblement un estat policial. I això és un atemptat clar a les llibertats dels ciutadans i, per tant, una violació dels drets constitucionals. No és la primera vegada que a Espanya les escoltes telefòniques acaben amb polèmica. Entre 1983 i 1991 es va gravar de manera il·legal empresaris, periodistes i inclús el rei Joan Carles. Va ser el conegut cas Cecid que va acabar amb el coronel Juan Alberto Perote al banc dels acusats.